Hola, he arribat a Frankfurt, estic a casa del noi de Couchsurfing, és un estudi, així com tot petitet, només com aquesta habitació allà, una mica de cuina i una mica de lavabo. Però bueno, molt maco, és molt simpàtic, el que passa és que està fet super tard, o sigui, són com ja les 8:30 del vespre, o sigui que per mi són 4 hores més, enfin, estic super cansada, però perquè m'he equivocat i he agafat el tren des de l'aeroport, bueno, el tren, és re, eren 3 parades, però he agafat cap a l'altra banda, i llavors s'ha fet com tard i llarg i tot, però bueno, molt bé. Llavors al vol he acabat un llibre, he començat l'altre, el de Tuesdays with Mary, i m'està agradant molt. He vist pel·lícules, he vist una en francès que es diu Une saison en France, sí, alguna cosa així, no és que no estava mal. Després, bueno, estic explicant tot amb molt detall, potser no caldria, però bueno, mira, ho comparteixo ja tot, ja està. Després he vist... Què era més? Espera. Sí, he vist una del Woody Allen, que tenia expectatives molt baixes perquè algunes no em solen agradar gaire, però la de Blue Jasmine, i m'ha agradat molt. I després he tornat a veure la de Land, perquè, sí, vale, sí, no et penso tornar a veure més amb Air India, perquè, el menjar és molt poc abundant i no està gaire bo, o sigui, està no gaire, no, gens bo, i pel·lícules no tenen quasi res, o sigui, no sabia quina triar, llavors pues, he repetit la de Land. I m'ha agradat perquè la primera vegada que vaig veure em vaig decebre en plan, ai, doncs no sé, no tal, i aquesta vegada m'ha encantat molt, molt. Va, llavors també he fet el recompte de diners. Aquest mes, o sigui, el mes d'agost, mes setembre, m'he gastat nada menys que 879,53 euros. O sigui, supercar, però clar, comptem que hi ha el curs de ioga, que ja van ser com uns 500, llavors, doncs, mira, saps? I també comptem que he anat a Agra, que Agra és un constant de pagar bastanta pasta per cada cosa que vols veure. Però bueno, sí, és bastant, sí, però bueno, mira, tu tampoc, sí, comparat amb els altres mesos és molt, però tampoc està tan malament. I res, i això, llavors doncs ja... Ah, bueno, faig com ja una mica de resum de l'últim mes, per ja seguir la tradició, no? He anat fent resum, doncs acabo de fer resum. I llavors aquest últim mes d'agost ha sigut bàsicament el curs, que ha sigut com molt guai, perquè he pres com molt... per mi mateixa a nivell intern, o sigui, de... Ui, estic una mica com es diu, espessa. Doncs, bueno, això que a nivell espiritual i a nivell de contingut, de filosofia, d'anatomia i tal, he après coses, i després també a nivell físic doncs, m'he sentit pues, forta, més flexible, com molta millor he notat, m'ha agradat molt, sobretot també per la gent que he conegut, que me'ls emporto. Ai, aquest matí també a l'aeroport mentre esperava he anat fent missatges, o sigui, he anat com memoritzant, o sigui, recordant tot el meu viatge i he anat escrivint missatges a tothom, en plan, una mica de còpia i pega, canviar alguna cosa, però vull dir, agrair, o sigui, que gràcies per haver format part del meu viatge, o sigui, saps, m'ha agradat molt tal, llavors, bueno, una mica com... i dient això que ja m'he tornat cap a casa, no? Com per ja tancar tot el viatge ben tancat. I res, tot això, sí, doncs aquest mes això bàsicament ha sigut el del ioga, que ha sigut una molt bona decisió, trobo, i després doncs Delhi, que no l'havia visitat mai i que tothom diu que és tan caòtica, tan estressant, que no sé què, i m'ha encantat, o sigui, ho he disfrutat molt, no sé, m'ha agradat molt i he anat coneguent gent també interessant, o sigui, mantenint converses així. Ah, que per cert, avui també a l'avió doncs, ja m'he trobat un i també m'he inventat com... Bueno, perquè m'estic això, com creant altres personalitats, que després també et sents una mica malament perquè és com estar mentint, no? Però en realitat també pot ser, doncs, bueno, no ho sé, fer vora la imaginació una mica, tampoc està malament, saps? Però bueno, tal que li he dit que tenia una pastisseria i m'ha encantat ser pastissera per una estona. I ja està, però clar, després em deia en plan, ah, doncs digue'm el nom i vindré i no sé què, i en plan, ai, merda, merda, no? Que tanta imaginació potser no tinc, ara si em començo a inventar tant detall, doncs no sé. En fi, i rei, i això, que ja estic a Frankfurt, però això, no he visitat res de la ciutat, o sigui, soparem ara i suposo que dormir d'hora, que ja és tard, i demà també doncs, agafo l'altre vol i no sé. Però això, però... Doncs bueno, que ja torno cap a casa. I estic contenta, o sigui, si em quedés més viatge estaria contenta i si torno cap a casa estic contenta també, o sigui que perfecte. I ja està, aquest és l'últim vídeo ja crec, o sigui que molts petons i fins molt aviat. Bueno, ja per acabar, doncs dic que m'ha agradat molt anar compartint tot el que m'anava passant, que m'he sentit així acompanyada i que ha sigut com una mena de diari i res, doncs que gràcies per estar allà.